Hola a tots i totes, avui estem aquí amb l'Eduard Pla i Ferrer, que és un investigador del CREAF, ha estat estudiant diferents subjectes sobre l'ecologia, de fet ell és doctor en ecologia i ha estat treballant sobre incendis, sobre la vulnerabilitat dels medis amb l'aigua, amb els boscos i els efectes del canvi climàtic amb tots aquests aspectes, i el tenim aquí perquè ens expliqui doncs, per què la biodiversitat està patint i què podem fer per aturar aquesta pèrdua de la biodiversitat. Primer de tot, Eduard, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per tot aquest interès. No, i primer de tot, voldria que em fes una breu descripció de qui ets i quin és el teu treball en el CREAF. Doncs bé, mireu, jo fa uns quants anys que treballo aquí al CREAF, especialment estudiant la relació entre els boscos i els efectes del canvi climàtic, però actualment estic coordinant amb una altra companya d'aquí al CREAF un projecte sobre com adaptar la muntanya mitjana, és a dir, el que no seria ni alta muntanya ni la plana, aquella zona de muntanya mitjana que a casa nostra en tenim molta, doncs com adaptar-la al canvi climàtic, és a dir, fer aquestes zones més robustes o més resistents als efectes que ja estem vivint del canvi climàtic i que també s'esperen en aquestes zones. I treballem no només a Catalunya, sinó també a Aragó i a La Rioja en aquest projecte europeu. Molt interessant, doncs, parlant d'aquestes zones de mitja muntanya, també són zones que com has estudiat abans, tenen molts boscos, i els boscos, tots aquests ecosistemes forestals, doncs són segurament nuclis que contenen una gran part de la biodiversitat, no?, del planeta. Quina és la importància d'aquests boscos per la biodiversitat i com està afectant el canvi climàtic? Bé, com molts sabeu, a nivell mundial els boscos són uns grans reservoris de biodiversitat, però també a casa nostra, a la Mediterrània, encara que normalment el cap se'ns en va cap a altres zones del planeta, amb boscos tropicals, però els boscos mediterranis i els nostres ecosistemes estan jugant també en aquesta lliga de forma molt, molt important, i de sempre han estat un gran reservori de biodiversitat a casa nostra i sobretot, a diferència d'altres ecosistemes, els nostres boscos i els nostres paisatges han estat utilitzats pels humans des de fa mil·lennis a la conca mediterrània. I per tant, una particularitat de la qual també és interessant destacar és que la biodiversitat que tenim ha coevolucionat, és a dir, ha evolucionat amb els humans, i pot ser un bon exemple, o tenim bons exemples d'ecosistemes especialment rics, tot i que hagin estat aprofitats de forma curosa pels humans. I això és una riquesa que podem aportar a nivell planetari, diguéssim, però també és un exemple del qual podem aprendre, és a dir, d'aquest ús que segurament de forma tradicional també ens ha arribat fins avui, d'un ús molt curós, molt sostenible, en diríem, dels boscos i del territori. I en l'actualitat, doncs, el repte que tenim és que justament tenim un país amb molt de bosc, és a dir, la superfície forestal, que inclou no només bosc, sinó també superfície de matollars i prats de muntanya, és molt rellevant a casa nostra. Som dels països europeus que tenim una superfície més alta en superfície forestal. Però alhora doncs ens fa estar molt atents a les vulnerabilitats o a les debilitats que poden tenir els nostres boscos, sobretot davant de les amenaces actuals. Una d'elles és, com deies, el canvi climàtic. I aquest canvi climàtic, de fet, estem veient que en aquests darrers anys uns dels efectes que potser són més visibles són els incendis, possiblement, no? Quin és l'efecte en la biodiversitat dels boscos, els incendis que hi ha cada vegada més recurrents? A veure, clar, l'efecte dels incendis
a curt termini és devastador per la biodiversitat, és a dir, que clar, s'eliminen ecosistemes sencers i la seva diversitat de forma directa amb les comunitats d'animals que hi viuen, etc. No? El que passa que als nostres boscos mediterranis el foc no els hi és una cosa estranya, és una cosa que històricament, o podríem pensar, que el foc ha jugat un paper o juga un paper de forma natural en els nostres ecosistemes, doncs en algun moment doncs aportant un cert rejuveniment, obrint clarianes, etc. Això des d'un punt de vista ecològic, que és el que estudiem nosaltres. El problema que tenim és que no estem parlant d'unes freqüències naturals d'incendis. A casa nostra, malauradament, tenim unes freqüències d'incendis molt més elevades del que podríem esperar només per causes naturals, no? Llavors, se'ns fa difícil pensar que el foc pugui tenir aquest paper que podria haver tingut en el passat com a element natural en el qual les nostres espècies hi estan adaptades. Estem en un context totalment diferent, però sí que és cert que el foc a casa nostra hi serà, és a dir, que és un factor que en tota la Mediterrània és molt comú i en els nostres boscos. El repte no és segurament eliminar a zero el risc d'incendi, sinó disminuir el risc de patir grans incendis. Grans incendis vol dir que afectin gran superfície i amb una intensitat tan elevada que no la puguem ni fer-hi front, no? Llavors, jo crec que aquest és el gran repte, és conviure amb aquest risc, amb aquesta amenaça que sempre hi serà, però pensar en el territori de cara a que aquests incendis ni se'ns facin molt grans ni siguin tan intensos que no puguem ni controlar-los, és a dir, que surtin una mica de la nostra capacitat de fer-hi front i tinguin uns efectes devastadors sobre el nostre territori. I aquest és un dels grans reptes que tenim perquè, malauradament, el canvi climàtic el que ens està fent és empènyer cap a unes condicions en què aquest risc és més elevat. I, per tant, els boscos cada cop són més vulnerables o més susceptibles a patir el foc. I si entra el foc, ens interessa, com deia abans, que aquest foc no sigui catastròfic, no sigui molt intens, que és l'efecte més negatiu, i que no sigui molt extens, és a dir, que no, com va passar als anys 90 del segle passat, a bona part de Catalunya, doncs un foc ens cremava la meitat d'una comarca sencera, és a dir, que aquest tipus d'incendi té uns efectes molt devastadors pels nostres boscos i per la diversitat que contenen. Per tant, el repte és gran en un país, com insisteixo, un país molt forestal, molt forestal. Clar, deies que som un país molt forestal, que té molt bosc i a part un clima que és propens als incendis, no? I amb el canvi climàtic segurament doncs, cada vegada hi ha sequeres que són més llargues, que potser aquest període on puguin haver incendis són més llargs, però també veiem que els efectes del canvi climàtic no és només a les sequeres, sinó també hem vist inundacions, potser no tant a casa nostra, tot i que sí, però ara jo crec que recentment la gent ha vist les imatges a Pakistan amb grans inundacions, o aquest estiu doncs, al nord de centre-nord Europa, i és a dir, l'aigua en si, com els períodes de sequera i aquestes grans inundacions, sembla que estigui tot doncs, com desequilibrat, no? Que hi hagi efectes més extrems que siguin més intensos, no? Aquesta manca d'aigua o aquestes grans inundacions, a part dels problemes que deies segurament la sequera amb els incendis o les inundacions amb els destrossos de mobiliari urbà o privat, quin efecte tenen en els ecosistemes i en la seva diversitat? Clar, com bé deies, el clima
tot ens indica i sembla que en un futur és la tendència cap a la qual anem cap a episodis més intensos, és a dir, més extrem, és a dir, la sequera no és un fenomen nou ni tampoc els aiguats, però sí que sembla, com deies, que la freqüència d'aquests episodis està augmentant. És a dir, que tenim doncs, episodis de sequera, com el que estem vivint en l'actualitat, més intensos i potser més llargs del que teníem registrat, i episodis d'aiguats i avingudes segurament més intensos del que també estàvem acostumats. És a dir, que, per exemple, a casa nostra, en un clima mediterrani en què ja estem acostumats a períodes d'estiu secs i llargs i amb dos moments de l'any amb pluja, però pot ser que això se'ns faci més extrem. És a dir, que la mateixa pluja que plou al llarg de l'any ens plogui en episodis més intensos, que al cap de l'any recollim la mateixa precipitació però de forma més intensa. Això té unes implicacions, perquè l'aigua caiguda de forma molt intensa i molt puntual no es pot aprofitar de la mateixa manera que la mateixa aigua repartida en un període més llarg. Per tant, aquest és el context en el qual ens belluguem i que haurem d'ajudar, entre cometes, els nostres ecosistemes i el nostre territori a ser més robust i més resistent a aquest nou context climàtic. Els boscos i la seva biodiversitat ens poden ajudar, tot i que també ens surten perjudicats, però els boscos, justament els boscos més madurs, més desenvolupats, poden jugar un paper de protecció molt important davant dels episodis, per exemple, de pluges sobtades o d'aiguats, és a dir, que això se sap des de fa molt de temps que els boscos juguen un paper protector, de protecció de l'erosió, molt importants. I alhora juguen un paper molt destacat en regular el cicle hidrològic, que se'n diu. És a dir, que l'aigua es vagi alliberant de forma lenta en els nostres rius i els nostres aqüífers, a les aigües subterrànies, i que disposem d'aigua en moments com ara, que no tenim precipitacions o pluja, és degut també a una feina constant i segurament indirecta dels boscos d'anar ajudant a regular aquest flux d'aigua. Ens podríem imaginar doncs, que els boscos ben desenvolupats, amb uns sols profunds, etc., també ajuden en aquest procés d'anar infiltrant aigua lentament cap als nostres aqüífers, que aquests van alliberant cap als nostres rius. És a dir, els boscos juguen un paper molt important en la regulació del cicle hidrològic i segurament això encara serà més rellevant en un clima cada cop més inestable en aquest sentit, o més extrem, és a dir, amb més pulsos i amb més episodis intensos. I, òbviament, els boscos i els nostres ecosistemes també ho van patint, òbviament, tot i que ens ajuden molt, també no són aliens a aquests extrems, no? I tot i que la nostra vegetació en general està ben adaptada a viure episodis d'aquest estil, el que ens preocupa és si aquests episodis es fan més freqüents, perquè la capacitat de resistir, de sobreposar-se a això, doncs pot ser limitada en algun cas. Hi ha espècies que potser estan acostumades a ambients més humits o més frescos que segurament ho patiran més que no pas d'altres, no? I això és el que ens ocupa a nosaltres a l'hora de veure doncs, com aquestes afectacions es repartiran en el territori. Doncs jo crec que ha quedat molt clar la importància dels boscos, la importància d'aquests ecosistemes per la resiliència en el canvi climàtic, i que els hem de protegir, que els hem de preservar precisament per ser més resilients en aquests canvis. I res, moltes gràcies per
per tots els que ens ha explicat. Jo crec que tots els alumnes han après molt i aniran fent exercici i seguiran doncs, tot el treball que esteu fent per poder-lo conèixer més i per poder preservar més també el seu entorn dels pobles on viuen. Doncs gràcies a vosaltres, gràcies un cop més per l'interès per aquests temes, perquè realment doncs, tenim uns reptes molt importants a nivell de planeta, però també a casa nostra, i en això tots hi hem de portar el nostre granet de sorra i sobretot doncs, ser-ne conscients que tenim uns reptes, són uns reptes apassionants perquè és els temps que ens han tocat viure i per tant, tant de bo doncs, això, puguem anar adaptant-nos a aquesta nova realitat i sobretot lluitar perquè no s'agreugin aquests problemes en els quals estem fent-hi front. Gràcies un cop més. Gràcies.